vas als Estats Units? Sí, doncs res, em van trucar ara fa 2 setmanes des de l'ambaixada americana que que havien triat 6 persones de tot Espanya amb un perfil polític comunicador, diguem-ne, una part, i altres que són del món de la comunicació, estrictament, per anar d'observadors a les eleccions que ara mateix s'estan duent a terme entre Obama i Romney als Estats Units. La veritat és que estic molt contenta, marxo el dia 21, fins al dia 28, fem Washington, Florida i Filadèlfia, i és per contactar amb els equips de campanya dels 2 candidats i doncs tenir un intercanvi i conèixer què es fa allà, i la veritat és que penso que és molt interessant. Podem aprendre molt. Tarragona pot treure algun rèdit? Jo crec que sempre és bo que una ciutat, a més, primer que coneguin. A veure, jo m'han trucat a títol particular, però evidentment m'han trucat perquè soc regidora de Tarragona, no? I per tant, en aquest sentit, diguem-ne que sí, és diguem-ne una representació catalana, soc l'única catalana que va, i penso que això és important per la ciutat, perquè vulguis que no només amb la gent que hi anirà, sinó també amb la pròpia ambaixada i amb la gent que veurem allà, el nom de Tarragona estarà present, i jo crec que això ens hem d'enorgullir.